El Club Hoquei Mataró comença amb força la temporada. La nova edició del torneig Jaume Parera va evidenciar el bon funcionament del club, malgrat que la temporada passada no va acabar massa bé. El primer equip masculí va guanyar contra el Tordera, al igual que l'equip femení, que també va sortir victoriós contra el Bigues i Riells. El club comença la temporada amb un equip gairebé nou respecte a la temporada passada, on el fitxatge de Marçal Giral pretén aportar una mica d'experiència a un equip molt jove. Una altra de les novetats per aquesta nova temporada és la nova pista que permetrà als primers equips treballar amb més espai i a l'escola del club tenir un espai perquè treballin sols, en una clara aposta per potenciar la base que, en definitiva, és el futur de l'entitat. El Club Hoquei Mataró va néixer fa més de 50 anys. El primer partit oficial es va jugar el 15 d'octubre de 1951 i 2 anys més tard es van constituir els primers equips de base. Durant més de 5 dècades han anat acumulant premis a les seves vitrines, entre els que podem trobar una Lliga, una Copa d'Espanya i una Copa CERS, títol aconseguit aquest any i que el converteix en la primera entitat de la ciutat que guanya un títol europeu. A més, ha militat a la Divisió d'Honor en 5 períodes diferents durant els últims 40 anys. A nivell de base, l'entitat compta amb diferents equips de totes les edats, inclou diversos equips femenins que ja han donat grans fruits en forma de jugadores internacionals. El Club Hoquei Mataró juga al Poliesportiu Municipal de Cirera i compta amb el suport de diferents empreses col·laboradores, a més de l'Ajuntament de Mataró.